Les roses vermelles segueixen sent les reines, o més ben dit, les princeses de Sant Jordi, una diada que omple els carrers de la ciutat amb diferents activitats. Uns dels més matiners han estat els usuaris del Servei Local de Català amb un recital de poesia. Al teu costat, quan es guarda un paisatge, és horitzó, bosc, riera, aiguavés. T'estimo més que estima l'ull la imatge. La llibreria Els Nou Rals, organitzadora dels actes de Sant Jordi al carrer de Sant Joan, també ha instal·lat una parada de llibres. Els llibres més venuts d'aquest any segurament serà el del Xavier Bosch, de Gent com tu, o el de l'Albert Espinosa, del Montblau. I res, doncs, aquí a la plaça, al carrer de Sant Joan, doncs, com cada any, doncs, dinamitzem el carrer. I a la tarda, doncs, hi haurà també molts actes, com la presentació d'un llibre de poemes, i l'associació Narracans vindrà a narrar contes també. Al doctor Reig, la poesia i la música han arribat de la mà de la Fundació Espejo. Y a lo largo del día pues vamos leyendo un poquito de poesía, alguno trae alguna novela, se lee también obras clásicas de la literatura española y catalana, y luego contamos también con la colaboración pues de cantautores y músicos que nos acuden de las escuelas que tenemos aquí de música en Viladecans. També els centres educatius celebren la diada amb activitats especials, com és el cas de l'Institut Mestres. Como es el día de San Jordi, hemos cerrado las dos calles y nos han dejado poner paraditas y hacemos actividades de venta de libros, de rosas, hacen zumba, vienen identidades como la Cruz Roja que van a hacer exhibiciones con los animales del rescate y muchas actividades para que se lo pase bien la gente. I quina millor manera per recordar-ho que posant-se en la pell de la princesa i el cavaller de la llegenda.